Hola, som la Secretaria d'Universitats i Recerca. Pots contactar amb nosaltres per informar-te sobre l'accés a la universitat, les beques i els ajuts, o sobre com desenvolupar projectes innovadors en l'empresa, entre moltes altres coses. T'oferim 4 opcions. 1. Ens pots escriure a través de la bústia de contacte del web universitatsirecerca.gencat.cat. 2. Pots venir presencialment, de 9 a 2, a la Secretaria d'Universitats i Recerca. O bé a la GAUR, l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca. Pots programar la teva visita a través del servei de cita prèvia. També pots anar a altres seus territorials de l'Oficina d'Accés a la Universitat, que apareixen al web universitatsirecerca.gencat.cat. 3. Pots trucar per telèfon al 012. 4. Pots fer consultes als comptes oficials de la Secretaria d'Universitats i Recerca a Twitter, Facebook i Instagram. Per més informació, consulta el web universitatsirecerca.gencat.cat.